Fa anys que la Fundació Oncoliga ofereix un banc de perruques per a les persones amb càncer per tal de poder-les ajudar en les conseqüències que provoca la quimioteràpia. Ara, però, des de la Fundació han anat més enllà i han creat un servei d'estètica. La quimio és molt bona perquè ajuda, però també fa malbé molt la pell, les mucoses, quan la cicatriu la gent a vegades se'ls queda una mica dura, també hi ha molta gent que també tenen les ungles que els hi poden caure, els pits reconstruïts, netejar-ho bé, el cuero cabelludo, els peus i les mans, que hi tenen molt de formigueig, i ella els hi ensenya que no s'ha de tenir por. Mira, s'ha netejat d'aquesta manera, que queda maco, que queda el cabell, la pell del cuero cabelludo també, els hi fa massatges, els cuida i els ensenya a cuidar-se. Oncoliga ofereix 6 sessions gratuïtes, que són mensuals, i el servei s'ofereix a tots els hospitals comarcals de les comarques gironines. En aquest servei, una persona especialitzada en estètica oncològica els ajuda, per exemple, a cuidar la pell o els fa massatges per evitar el formigueig postquimio. Tots uns consells que permeten fer pujar l'autoestima a aquests malalts de càncer. Perquè la persona que ho fa està especialitzada en estètica oncològica. Sap molt bé cada persona que necessita i després el que s'explica, els hi posa una música, els hi fa amb una espelma, vull dir, ja crea un lloc tan adequat que la gent se relaxen i quan te relaxes les coses funcionen molt millor. Tot això ajuda molt, perquè si tu te veus bé, ets més valent. El servei d'estètica és possible gràcies als beneficis de l'Oncobike, a més de l'ajuda de diferents empreses de productes d'estètica. Durant el 2019, el servei va ser utilitzat per 113 usuaris, la majoria dones, que van realitzar gairebé 500 sessions.